Bé, bona tarda a tothom i benvinguts a la seu de l'Arxiu Comarcal del Maresme. Deia que avui presentem un llibre d'en Santi Carreras. No és el primer llibre d'en Santi Carreras que presentem en aquesta sala, n'hem presentat altres, en d'altres ocasions. De parlar molt, molt a la vora. Això en època del Covid no es podia fer. Bé, en Santi tots el coneixeu. De fet, molts dels aquí presents heu vingut segurament doncs, per amistat amb en Santi. Molts dels altres vindreu buscant respostes a unes incògnites que des de l'any 98 tots tenim. Bé, en qualsevol cas, vull agrair a en Santi Carreras que ens hagi fet doncs, la confiança de poder presentar en primícia el llibre aquí a la sala d'actes de l'arxiu i sobretot doncs, recomanar la lectura i la compra, que és important ara, la compra i la lectura del llibre. Perquè, en primer lloc, perquè és una autoedició, perquè actualment editar un llibre és quasi un acte de, no sé, de beligerància o de, no sé com dir-ho, no? De militància, com a mínim, per el suport que rep a l'hora d'editar un llibre. En qualsevol cas, el Santi ha fet aquest esforç d'autoeditar-se un llibre i ara el que cal és vendre'l. Deia que el llibre doncs, espero que doni respostes o com a mínim doncs, que afini els interrogants d'una qüestió que ja es veu, una qüestió doncs, que mou molt d'interès. Bé, ens acompanyen Xavier Galzeran, que aleshores era periodista del Punt, l'any 98, quan es van produir tots aquells fets. Dir també que el Punt doncs, va fer una gran actuació des d'un punt de vista periodístic d'una qüestió que era delicada i d'alguna manera ho hauríem d'agrair al que era el director del Punt aleshores, que era el senyor guanyat Manel Cuyàs, no? Molt estimat per tots nosaltres, i una persona que sempre feia conya i deia, perquè jo ho vaig presenciar, sempre feia conya amb en Santi dient que d'això se n'havia d'escriure una novel·la, del robatori del segle se n'havia de fer una novel·la. També ens acompanya el senyor Sergi Pàmies, tots el coneixeu, periodista conegudíssim, i jo els vull agrair a tots dos doncs, que hagin tingut a bé doncs, acompanyar-nos aquesta tarda amb nosaltres. Res més, jo només insistir en l'agraïment en Santi i sobretot doncs, recordar-li, tornar-li a agrair que un llibre que es fonamenta bàsicament en fonts documentals, moltes d'elles periodístiques, les han consultat, ho sabeu, la Manoteca, però també sobretot les fonts documentals arxivístiques. De fet, a la portada hi ha la marca del sumari doncs, que va poder consultar. Per ara no em renguis, perquè diu que t'exercites malament. No diré res. Que no som molt acadèmics. Perquè no fan aquelles paraules en llatí i aquelles coses que fan aquesta gent estranya. Si no, jo ho he dit perquè la gent no l'entengui. No se sent, per la gent. Sí, sí. Ah, ja puc? Sí. Doncs bona tarda, tots gràcies per haver vingut. La sala veig que fa goig. El company Sergi Pàmies va trigar, jo crec que mig minut, a acceptar ser avui aquí i fer la presentació. I per això li agraeixo. És una bona persona, ajunta bé les lletres, les lletres que quan les ajunta tenen sentit i que a més a mi m'agrada el que diu i com ho diu. Veurem què diu avui, també, que no ho sé, ni m'ho ha volgut dir, ni m'ha dit que a mi sembla llibre, per tant això és un perill. A més, per una altra banda, és un malalt de la ràdio, ho sap tot el que es diu i sap tot qui ho diu. I a més, ho escolta amb criteri, no? I vaja, sabeu que es fa llegir amb les seves novel·les, amb els seus articles, amb els seus relats de tota mena, i a la ràdio també té la virtut de fer-se escoltar. Per tant, ja ho dic, va trigar, no ho sé, jo crec que ni mig minut a dir que val, que d'acord, que faria la presentació. I en Xavi Galzeran, doncs, sorprès per la convocatòria, perquè sense que voler fer cap spoiler, que ja el farà ell, ja us ho trobareu en el llibre, ell, com deia l'Alexis, en el moment en què hi ha el robatori, treballa al Punt. I justament per Setmana Santa, que jo ja estava el llibre tancat, vaig veure un Twitter d'ell que explica en el seu fill per què va deixar de ser periodista. Per tant, ja ho explicaré. Mutxi la gàbia, sumari 629/98, robatori a la caixa dietana, és el relat del que passa la Setmana Santa del 98 a l'edifici central, aquí al costat, de l'entitat d'estalvi Catalunya i les conseqüències, potser,
i les investigacions posteriors que es fan, roba les caixes de seguretat que estan carregades de diners d'uns clients confiats justament en la seguretat. Els lladres aconsegueixen un botí que mai s'ha quantificat i tampoc mai se'ls ha detingut. I justament no hi ha hagut judici i això ja ha prescrit. Per tant, si és a la sala d'algun dels autors... que aixequi la mà i que aixequi i ens acompanyi. I en qualsevol cas, tampoc no perdo l'esperança de si són o si no aquí, també en privat, perquè té una segona part. També és veritat que hi ha tota mena de comentaris al voltant d'aquest robatori i també tota mena de suposicions. Si volien diners, si només volien diners, si volien joies, si només volien diners i joies, si volien alguna altra cosa que no eren ni diners ni joies, vaja, que aquí jo penso que hi ha moltes versions, algunes justificades, altres argumentades i altres que algú pot considerar que poden ser fantasioses. Però vaja, habitualment ja et sembla allò de la novetat de la ficció que una cosa supera l'altra. Aquí no m'atreviria a dir què va davant una cosa de l'altra. I a més, ja m'he escrit quatre coses, eh? Ha passat 25 anys, ningú no n'ha tret l'entrellat, jo us garanteixo que tampoc, tot i que he fet el llibre. Després de preguntar molt i aconseguir, això us ho dic, ben poques respostes. Com acostuma a passar, un cop es fa el llibre, aquest, o el que vaig fer de la ràdio a Mataró, quan acabi l'acte vindrà algú i em dirà, no saps això, no saps això, jo treballava, jo... Llavors m'explicareu coses que durant dos anys ningú no m'ha explicat. Generalment no, precisament. Què més volia dir? Si llegien la premsa, deien que no havien robat joies, llavors quan llegien el sumari, resulta que sí, que havien robat joies i més de les que es deia que es havien endut. La majoria dels clients, però, afectats, van afectar amb la caixa i, per tant, entre això i l'assegurança, en el sumari no apareixen la majoria d'afectats denunciant aquest robatori. Accedir al sumari ha estat de molt bona ajuda per dibuixar una mica tot el que va passar i malgrat els silencis, doncs aquí no volia parlar-ne, el sumari t'explica detalls, detallets, coses, cosetes, converses, intervencions, investigacions... Vaja, com una pel·lícula de llarges i serenos, eh? Aquí he d'agrair la feina de la lletrada del jutjat número 2, que va autoritzar que es pogués consultar i també de l'arxivera dels jutjats que va trobar perquè algú va dir que el sumari no el trobaria, que això feia tants anys i que això ja ho havia llançat. Que això era potser perquè es pensaven que seria tan tòtila de no creure-ho, vaja. Vaja, que no, que el sumari era, que té un número, que té una identificació i la gent que havia de fer la feina l'havia fet i per tant estava molt bé. I d'altra banda, doncs, aquest accés a autoritzar la consulta. També us he de dir que vaig copiar més ara en aquest sumari que en tots els anys d'escola, perquè tot ho vaig haver de copiar a mà, perquè els documents no es podien moure d'allà bé. També he d'agrair la professionalitat de Pep Masó, convocat mataroní, perquè també va saber conduir una mica cap on havíem d'anar i allà ens podíem trobar el sumari, perquè només amb les informacions periodístiques penso que quedava una mica fluix de tot plegat. I, vaja, d'agraïments voldria donar-ne d'una altra a Rafael Soler, que és el que fa les correccions dels textos que jo habitualment escric, i així tots vosaltres podeu pensar que jo sé escriure. Vull dir que ell m'ho acaba d'arreglar. I en aquest cas, també els consells del senyor Cotet, d'en Pal, perquè sempre està observant tots aquells detalls que fan que finalment el producte millori. Això és el que volia dir, i després agrair al Sergi Pàmies i al Xavi Calcenar, que han tingut el valor i l'obsedia de govern. Xavi, si vols explicar tu la teva vida de miracles al voltant d'un robatori i per què ets aquí? Sí, en sentit, primer lloc agraït el fet que m'hagis convidat a presentar el llibre. Quan un és periodista deixa la professió, fa 23 anys que vaig deixar la professió i el conviden per fer de periodista o per explicar l'experiència de periodista sempre fa il·lusió. Per tant, t'ho agraeixo molt. Tot i que, ja t'ho vaig dir en alguna reunió prèvia que hem tingut, el tractament, és a dir, ell ja ho ha explicat, l'Alexis també, en el moment que hi ha el robatori de Caixa Laietana, jo estic al diari El Punt, al Maresme, i en aquell moment hi ha dues persones
que agafen el protagonisme periodístic de la notícia. Una d'elles és Maracuyàs i l'altra és Josep Maria Flores. Maracuyàs era el director del diari i Josep Maria Flores era el cap de successos del diari. Després, jo ben bé directament sí que vaig fer part de les notícies que vam fer de seguiment de l'atracament de Caixa Laietana, però de justícia en aquesta cadira li hauria de ser Manuel Cuyàs o Josep Maria Flores, que malauradament, com molts d'aquí sabeu, ja no hi són. Bé, i també molt content d'estar a la taula amb en Sergi Pàmies, que per mi és un referent com a escriptor. L'he llegit, l'he escoltat, l'he vist per televisió i sobretot va passar a ser referent meu un dia que vaig llegir un llibre seu que parlava del Petit Príncep, del llibre, aquell llibret petit que quasi bé t'obliga a llegir quan ets petit o quan ets adolescent i que a mi no m'agradava gens, no ho vaig entendre de res, el vaig trobar super sobrevalorat i després vaig llegir un conte d'en Sergi Pàmies que deia que era un llibre que no l'havia acabat mai, que estava sobrevalorat, i vaig pensar, Xavi no està sol. Gran Sergi Pàmies. Bé, deixem veure una mica d'aigua, però sí que... ho explicaré molt ràpid. El que jo recordo, és a dir, estàvem a la redacció del diari El Punt, era un vespre, que això no em lliga massa amb el fet de que... Però vam descobrir el matí. Ho van descobrir un matí i jo m'imagino que era un vespre. Sí, havien de reaccionar. Suposo que van estar tot el dia per intentar veure com ho comunicaven. I a la redacció era poca gent, era l'època de Setmana Santa, hi havia gent de vacances, i va arribar un fax. Tothom d'aquí sap que és un fax. Va arribar el fax i el va agafar en Manel Cuyàs, que ja s'anava cap a casa perquè ja sempre era el primer de marxar. I bé, es va quedar blanc i li tremolaven les mans i ens ho van ensenyar els 4 o 5 redactors que estàvem al diari i ens comença a llegir comunicat, Caixa Laietana, us comuniquem que hi ha hagut un atracament a la seu central de l'entitat, han entrat a les cases de clar, vam quedar. Era tard i vam aixecar portada, clar, donant la circumstància, i ho entendreu, que Caixa Laietana en aquell moment era, si no el principal, un dels principals patrocinadors del diari. És a dir, depeníem bastant econòmicament de l'entitat. I va ser un gest periodístic valent per part del Manel i de tots els que estàvem allà. Vam aixecar a la portada, vam titular a 5 columnes el que era la notícia. I a partir d'aquí, el seguiment de la notícia dia a dia, el Josep Maria Flores va agafar les regnes del tema i ja us seguiré explicant coses. Doncs a partir d'aquí, el llibre també té justament, jo crec, un reconeixement a aquesta feina del periodisme de proximitat, i que és la que va fer El Punt, perquè cada dia en el seguiment, no només cada dia, sinó en el decurs dels 2 anys, fins que van decidir sobreseir el tema, i per tant, com que no havien detingut a ningú, no hi ha judici, com que ja n'hi ha judici, el tema s'ha acabat. I ara ja han passat 26 anys, això ho ha passat. I l'última passa, Sergi, ja. Endavant. Sergi, t'agraeixo molt que acceptessis. Va ser un home molt ràpid en la decisió, mig millor que mig minut, per explicar, potser. Un dia vull saber per què va ser tan ràpid. Perquè no he sabut encara què ha llegit i què em pensa de la llibre, perquè no m'ho volgut dir. Bona tarda. Gràcies. Mig minut, vaig trigar menys. Mig minut és una eternitat. Vaig trigar mig minut perquè era més senzill dir que sí que dir que no. Vull dir que de vegades et trobes que penses no, és més complicat ara començar a fer giragonses i després perquè m'ho vas demanar a tu. I aleshores encara hi ha classes. I per això vaig dir que sí, no acostumo a presentar gaires llibres i menys llibres tan peculiars com aquest, o particulars, o tan especialitzats, no? Per tant, també vaig pensar que si em donaves l'oportunitat d'equivocar-me, doncs l'havia d'agafar, perquè avui en dia és dels pocs poers que ens podem permetre, no? I vaig dir, bueno, arriscaràs i a veure què passa.
El protocol de les presentacions, perquè tinc entès, el que fa primer és agrair als editors, però no hi ha editor perquè ets tu. No, no, sí que n'hi ha. No, no n'hi ha. Sí que n'hi ha. Tu no ets un editor. I tant, editor, espectador... Tu ets un autoeditor. L'autoeditor és una forma d'organisme editorial. No? De vigilar això. Perquè si t'hi acostumes t'acaba agradant. I aleshores, normalment hi ha un cap de premsa. També. També. Que ets tu. És un altre cap de premsa. Després hi acostuma a haver, dintre d'aquest seguici de gent que s'interessa molt pel món editorial, un distribuïdor, que és el que es queda la part més important del pastís. També. Aquí ets tu. També. També. Hi ha una vegada quan era fill meu, sí, que te'n repartia les llibreries. Ara, perdona, ara en aquest cas ja no reparteixo les llibreries. Només no, has portat aquí tots, amb tota la família que té unes lombars destrossades de portar caixes amb llibre. No, no, dic ara, aquest llibre només es va trobar a una llibre. Cosa que no li has dit fins ara. No, jo no la tinc. Per això, ja ho sabem. Llavors, el protocol també estableix que tot això s'ha de fer amb criteris aparentment professionals. Llavors jo crec que això ens ho podem estalviar. La característica, jo crec, més important del llibre és que és un llibre de lladres i serenos, és una crònica periodística sobre un cas que va colpir tota la societat matagonina i té la peculiaritat de que les informacions habituals d'una novel·la negra o d'un true crime que diuen ara és que tu acabes sabent coses quan acabes el llibre. Aquí no saps quan van robar, no saps quin va ser els lladres, ni saps qui van ser els damnificats. Això és el que es coneix com un 3 de 3. És a dir, que això tu ho presentes amb una editorial convencional i et diran qui és el culpable, qui és l'assassí, el major, aquí no hi ha cap major d'hom. Per tant, aquesta és, jo crec que és la part excepcional del llibre. És a dir, que les coses no són sempre tan senzilles com la ficció les presenta. I no vol dir això que no tinguin interès, sinó al contrari. Jo crec que si aquest llibre t'acabessin dient qui són, una foto, allò que fem al final de les pel·lícules, amb la foto dels culpables i la foto, home, un culpable o dos, no ens aniria malament. Però, per exemple, em consta que aquí hi ha gent ara disfressada que són damnificats que han vingut a veure si surten, però ja els tranquil·litzo d'entrada que no hi surten. Però sempre, inclús pot ser que algú estigui dolgut, no? Ostres, m'haguessis hagut de treure-ho. Però jo crec que és una peculiaritat del llibre que el fa especialment atractiu. Una crònica de successos extraordinàriament local, que tots entenem perquè els codis de tots aquests assumptes els tenim molt, molt, molt interioritzats, o bé a través dels documentals i de la informació, o bé a través de la ficció i de les pel·lícules. Ara, quan vaig començar a llegir el llibre, vaig recordar una pel·lícula d'uns andalusos, que estan molt bojos, que em sembla que es diu El mundo es nuestro, que és un atracament en una caixa d'estalvis de Sevilla els dies de Setmana Santa. El que passa és que allà els pesquen i no té res a veure, però l'inici és molt semblant, no? Aquesta concordança entre aprofitar un moment festiu i socialment en què tothom baixa la guarda per fer un atracament. També vaig pensar en totes les pel·lícules i sèries en què està claríssim que normalment és el fracàs d'un atracament, no? Sempre hi ha algú que la caga o algú que apreta un botó, sempre hi ha trets i hi ha drames. Aquí és, ja et dic, van passant les pàgines, a més fas una cosa que està molt bé, que és, per si no ho havia dit, us ho torno a dir. És una cosa que s'ha perdut del periodisme i crec que està molt bé. Dius quatre o cinc vegades, descrius com eren les caixes aquestes que van deixar obertes, però cada vegada hi afegeixes algun detall. Vull dir que pot semblar aparentment que recupera una història que tothom coneix, però jo crec que hi ha una feina de relat periodístic que normalment els diaris
ja no ens permeten, per qüestió d'espai, desenvolupar, i que la ficció ens obliga a que hi hagi truculència, a que es violi algú amb alguna escala, amb que algú tingui una pistola i se li dispari. Aquí no. Aquí gairebé diria que a mesura que passen les pàgines els lladres et van caient millor. Però dius, hòstia, aquests tios no... ni un paper a terra, no? I dius, ostres, som capaços de fer tot això sense causar cap. I després, també no abuses de que els robats eren els dolents, no? Sinó que ho deixes amb aquest nivell de que el lector es pugui fluir. Vull dir que és també una novel·la. Ja té aquesta doble cosa. Pel que fa al múscul, al nervi, el nervi és ell, és el Santi. Tu vas sentint el Santi menjant de l'orella. I cada vegada que tens un dubte, que dius, bueno, però aleshores amb quin cotxe van venir a buscar? I llavors et posa el cotxe. Llavors, si no hi ha una nota, la matrícula, el nom del tio que va pagar, el seguro, el nom de la mare i de l'àvia del... O sigui, tot i és tot. I quan tu creus que ho saps tot, arriba un moment meravellós, que és el moment annexes. Que és com, ara et vaig a rematar. T'he tingut entretingut durant 200 pàgines, però ja te n'afegiria en què hi haurà encara més detalls, detalls a més molt valuosos. Per exemple, fas una cosa que és totes les sèries i les novel·les que s'han inspirat directe o indirectament en el cas aquest. I això és una cosa que també és d'agrair, perquè li dona un context que va més enllà de la simple anècdota. Jo crec que l'estil, el ritme, la decisió que prens d'explicar-ho així té molt més valor del que li puguem donar així en una presentació amb rambolera, no? Jo ho he disfrutat molt com a lector, però també crec que hi ha una reivindicació de l'ofici, que a més aquí hi ha coses que jo no capto, que són les reivindicacions més locals, més d'amistat i més d'agraïment amb els teus mestres, que això ja potser no hi arribo, però que també forma part del relat. Per tant, la gent que és d'aquí i que coneix les persones esmentades, doncs es pot fer una idea de l'interès que té. Però repeteixo, si només ensenyeixes a la màgia aquesta clàssica de que us explicaré una història, la manera com el Santi te l'explica, sí que és veritat que de tant en tant t'aixecar i fotre't un xupito, però que està explicada amb una... Si no hi ha cap moment que baixi el ritme, que baixi aquest múscul, i per tant, doncs, moltes felicitats, perquè no és gens fàcil, i ara sí que entraràs en la dimensió més difícil, que és vendre'ls, perquè a vegades has d'utilitzar la violència. Moltes gràcies. Sergi ho deia, no? Potser ell des del punt de vista local té menys a dir. Jo el que, per exemple, destacaria que al principi del llibre, precisament reculls un article de Manel Cuyàs, en el que ha escrit en el llibre El net del pirata, en les seves memòries del 2014, en què parla de la roba bruta renta a casa, que és una mica la manera de ser dels mataronins. O sigui, fa una... No? Una idea que el Mataró és així i que el cas de Caixa Laietana resol, entre cometes, d'aquesta manera. És a dir, explica que els directius de l'entitat negocien client per client per intentar arribar a acords i que no hi hagi judici. Ho veus així també? Ho veus com un reflex del que és Mataró, de la manera de ser de... A tu, sí. Sí, jo crec, home, això sí que seria un spoiler absolut, deixa el film al Manel. I en el cas potser que llegim res més perquè la radiografia ja la fa. És a dir, què va passar, com va passar, com ho van resoldre, i per tant aquí ja ho van tirar ràpid ell. És a dir, que si va haver-hi acords amb tots els que van voler arribar a un acord, però si no, sempre va haver-hi judicis. I per tant el retrat de la ciutat, amb la seva contundència habitual, jo crec que aquesta pàgina ja ho fa, la fotografia del robatori i de les conseqüències que porta. Que també hem de tenir, jo ho he tingut present, passant potser algú, pensava que no, és a dir,
el dol que ha generat això a la ciutat fa 25 anys. És un dol profund i que molta gent va, li va tocar els seus cabells propis, no? I que amb les joies o el cos que tenien allà guardat de la família, i per tant això, probablement més d'un, encara ho té que ben, això en aquest sentit, no? I més quan després no ho han recuperat, no ho han recuperat les joies, perquè si llegíeu la premsa, deia habitualment, jo penso que això és un recurs dels investigadors, bueno, potser no, de jove pel·lícula, que expliquen una cosa a la premsa, els que estan investigant, però realment van per un altre costat. I per tant, a partir d'aquí intenten despistar una mica, no? Això de les joies, que sortia a la premsa, que no havien volgut joies, igual resulta que el sumari surt a un llistat de joies, de joiers, de llistes, de... vaig aprendre tota la mena de joies que poden existir d'or blanc, d'or de tots els colors, saps? I per tant, jo penso que aquesta és la radiografia, aquest article, quan el llegeixes i coneixes tot com ha anat, i el que et situa, és a dir, probablement això és el que més d'un pot agafar com a reflexió final del que va passar, no? Perquè va anar robant el cor de la ciutat, no? I a l'entitat que tothom la considerava la d'aquí. Per tant, a partir d'aquí sí que això és un decuix i una situació que trasbalsa la ciutat. Jo, quan tinc aquesta situació, com vaig dir un article allà, vaig dir, potser les 200 pàgines que segueixen no caurien, eh? La radiografia com ha fet. Realment la gent té una cosa, jo sé que ell sabia més coses però de les que deia, segur. Home, segur. El que recordo perfectament és que a nosaltres ens va costar molt fer el seguiment de la notícia perquè el mutge i la gàbia que dius en el títol és realment el que passava. És a dir, ni des de dintre ni des de fora sí que hi havia filtracions policials, però al final, al cap de mesos, ja vam abandonar la idea de continuar informant perquè no hi havia res a rascar. Per què em mires així, Sergi? No, jo estic esperant. Si has de rematar-ho, jo t'ho remato. Tota la centrada les pots rematar totes? No, no, sí, és que ja et dic, jo estic una mica... ho haig de mirar des de fora. Trobo que té molt mèrit amb elements que no hi són, construir un relat que té tanta versemblança i tanta exactitud i que a més s'aguanta, perquè, repeteixo, la quantitat d'informació detallada que hi ha, la prosa que no és la prosa burocràtica, no? dels informes, de la policia, la prosa judicial, això està alternat amb reflexions teves, bueno, reflexions no, el relat estricte del que va passant. I per tant, en el fons, continua sent, tornem a l'origen, no? Ara t'explicaré una història, t'explicaré com vam robar la caixa d'estalvis de Mataró l'any 98, llavors comença a ser el context, les persones que van intervenir, els dubtes que vas generar, no? I això no té preu, perquè a més ara tot això ens ve enllaunat amb sèries que són totes iguals, que tenen uns formats ja molt establerts, que tenen uns trucos, que és ara li posaré una mica de truculència de sang per tenir la gent interessada, i aquí no hi ha truculència ni sang. Des d'alerta que hi ha proposta de que més d'un... Bueno, hi ha aquell moment en què les caixes dius que hi havia objectes sexuals. No, això que és un gran moment en què de cop i volta et despertes i no saps. No, que hi ha més d'un interès, a banda de les entrevistes radiofòniques, d'aquests que es dediquen a fer sèries, documentals i tot això, que els ha sorprès, perquè va gent jove, que probablement no coneixien aquest cas, i clar, això fa 25 anys, per tant, pot ser que sigui gent que en tenia 15 o 20, que ara en té 40 i que es dedica a fer sèries i documentals, ja els ha sorprès, és a dir... Sí, però els ha sorprès, jo que conec una mica com funcionen aquestes productores, tu vas amb una productora i li expliques això, no? Ja ha vingut. Sí, i et diuen, no hi ha morts? No, però si ara podem fer ninots i fer por de ninots. Sí, però no hi ha morts. Saps? Bueno, espera. No hi ha morts, però per a res. En el segon volum igual n'hi haurà, però en el primer no hi ha morts. Tenim els testimonis dels robats? Saps? Tenim els policies? Jo he descobrit una cosa. Hi ha res de cosa. S'ha de tenir paciència. Estàs fent un cliffhanger. Sí, perquè... Si hagués fet cas amb molts dels que vaig parlar, no hauria sigut un relat periodístic del que va publicar El Punt, el Crònica de Mataró, La Vanguardia, el periòdico, l'ABC. I prou. Però vaig pensar que amb això no anàvem bé, que faltava saber si es
ja sabem què deia el sumari. No, el sumari no el trobarà. I això, el sumari no el tindrà. I hi ha un dubte que no em poses, és quantes hores... No et parlo del preu. Et parlo de la quantitat d'hores, per exemple, amb el sumari. Moltes, són... No me'n recordo com són. Són 6.000, 8.000 fulls, són molts, no? Tenim? Jo dic, Santi, jo crec que la gran aportació del llibre és això, és haver accedit al sumari. És a dir, la gràcia que tens. La gràcia. És a dir, situa el tema, expliques el context, expliques la situació, però el gran èxit per mi, com a lector del llibre, és haver accedit al sumari que t'explica molts i molts detalls i moltes hipòtesis del que podia haver passat. I això ho fa molt interessant de llegir perquè, a part, són hipòtesis de tota mena. Des que hi havia unes bandes de fora, bandes d'aquí, la gent pròpia de la caixa que podia estar implicada, qui dia ho van fer, quin dia no ho van fer, com van entrar, per davant, per darrere. Per tant, el sumari hi dona, no?, haver pogut accedir al sumari hi dona un valor. Completa el relat o t'ajuda a fer el relat del que se suposa que va passar o que s'imagina que va passar, perquè qui va investigar tampoc em va treure la trellada del tot, perquè si no, avui sabíem que hi ha hagut un judici, que hi ha hagut detingut, hi havia sospitosos, hi ha escoltes telefòniques, però clar, són sospitosos, jo crec que una conta amb els sospitosos. Però clar, els van escoltar i els van seguir, i hi havia gent que era conscient que els seguien. I fins i tot gent que treballava a la caixa sabia que probablement algú tenia el telèfon punxat. I jo sempre explico que més d'un habitualment va ser usuari d'alguna cabina. Més que de casa, de trucades, no de rebre trucades de casa. Però clar, sabem el que diu el sumari, si és veritat. El sumari no ho diu tot, també és veritat. El sumari no en treu l'entrellat, és veritat, perquè no hi va de... El micro, Santi, que t'ho hagi de dir jo, això. Que no? Llevam 5 minuts d'anys de fer-ho. Ho fèiem amb mirar-te tu. Però clar, és a dir, que no tenim la solució. Ja em fa greu, eh? Però tampoc desespero, tampoc desespero. Em fa molta gràcia que ho fa referència a una crònica que va sortir l'any 82. És l'any que es va inaugurar la seu central de Caixa Laietana per aquest Palau i la crònica del periodista en aquest moment acaba dient: sense cap mena de dubte, aquesta instal·lació honra i serà orgull per matar-me. Realment, la va clavar. Això va ser el dia de la inauguració de la seu central, que van fer les obres, això. Era la crònica del diari de l'època. Sí. També una altra cosa que m'ha cridat l'atenció, i sense voler fer spoilers, el malestar de la policia local de Mataró amb la policia científica de Barcelona quan va entrar... No, policia local, no, la policia... Sí, hem de... Bueno, sí, contacte. Perquè primer demanen ajuda, però després jo crec que tenen una mica la sensació que els deixen de banda. Perquè diria que el protagonisme potser un altre estament de la... O sigui, jo crec que els que sabien de veritat molta més cosa eren els d'aquí que els de Barcelona. Jo, pel que he llegit i pel que m'ha semblat dels informes. O sigui, que sabien més els d'aquí que els que venien de fora. I aquí potser sí que va haver-hi com una mena de, com es diria això, de confrontació, de criteris o de protagonisme, i van venir els de fora a nostra casa. Probablement sí que sí, no ho sé, a més, m'entona molt. Si alguna investigació l'hagués continuat la policia de casa, de casa que treballaven a Mataró habitualment, potser avui haguéssim tingut algun detingut o algun judici. Perquè sospitosos segurament n'hi ha hagut. Però n'hi ha, clar, algú escoltava i algú seguia, hi havia seguiments i hi havia escoltes telefòniques. Però no hi ha determinació de dir anem aquí o és aquest o hem trobat proves. O ens hem trobat les joies, que és que no ho sé, tot això vols diners. No sé, els que ho van fer, que tampoc s'ha quantificat mai la quantitat de diners que es van endur. Parlen de 1.000, de 2.000, de 3.000, de 4.000, de 5.000 milions, no se sap. Es va arribar a dir que també hi havia documents compromesos dels mateixos directius de la Caixa, o...? Clar, que aquí... S'ha dit de tot, no? Sí, s'ha dit de tot i s'ha dit que hi ha papers, persones que hi tenien papers que no els han trobat, que ja sabem, però la màquina no m'ha quedat tot allò, o perquè algú li interessava que aquells papers desapareixessin.
Però això també ja s'entrà en el món de l'especulació. Tant de bo que em vingués algú i em digués, mira, el paper genera aquest, en tenim una còpia, i el que va desaparèixer és això, això i això. I si anava per aquest camí, això. No hi és. O no hi ha sigut, o jo no ho he sabut trobar, perquè jo arribava a un altre IFA, a un altre llibre d'aquests, i tu no ho havien trobat, ho troben. Va com va. En Sergi deia que una sèrie de no, perquè no hi ha assassins, ni morts, ni resol el cas, però... Em sabrà greu contradir-lo, però aquest matí algú m'ha vingut a dir que més que un documental, potser això, ens hem de plantejar fer una sèrie. Una sèrie? Sergi, jo t'ho dic, perquè el millor... Tu ho dic important, perquè de frases d'aquestes... No, perquè això que s'hi dediquen, el Greci. I encara ens posem a fer de guionista alguna cosa així. Bueno, això estaria bé. Això estaria bé. Ho celebro, que sigui així, perquè repeteixo. En el tòpic, sí, el llibre aquest va contra el tòpic. Primer, que les coses són simples i directes i emocionals i espontànies. I aquí hi ha tota la complexitat del sistema i després que hi ha casos que no es resolen. I n'hi ha una tira. I aleshores és com un monument a casos no resolts. I això jo crec que té un valor per si sol. I repeteixo, i els que esteu aquí, que no els he comptat, però déu-n'hi-do, si cadascú compta el llibre... Què? Quadra? Home, comença a sortir els números. Què més? La Dexi doncs mira que tenen bé de temps, no? Bé de temps. No, vull dir, pel conveni, aquestes coses que tinc. Què? Algun dubte més? Jo no en tinc. Si hi ha algun damnificat que vol fer-li una pregunta aquí a l'expert. A tu, a tu, a tu. Ui, amb ell. No, no, amb ell, amb ell, és l'autor. No, amb tot això, no hi havia càmeres de seguretat? Ja ho explicaré, ja explica que hi havia un canvi informàtic en la seu que feia que durant uns dies tot el tema de les càmeres van estar desconnectades. Que algú va decidir que es desconnectava. Ah, sí, mateix. Que també era molta casualitat, perquè eren uns dies de festa, etc. Tenia com una concatenació de coses que no van funcionar, que són molt sospitoses. Perquè hi ha algú aquí que vol cap a fer així. Les havíem descuidat, almenys. Exacte, ja deia. No, però que hi havia, em sembla que hi havia una trentena. Sí. Una trentena que es va desconnectar aquells quatre dies. I també es va parlar, es va parlar d'augmentar la seguretat, perquè justament en una setmana hi havia molt de trànsit a l'edifici i es va valorar que pel que costava que no calia. Ja el que hi havia, que eren dos vigilants, que hi havia tot. El micro sant. Ja està, ja. Què més? Esteu dient que no sabeu el pla, no? Però que jo se'l podia dir bé. Sí. Per què? Perquè allà va ser el client i va ser l'autorat el director de les caixes. I se'n va i va dir que no sabeu. I no saps, només ho saps, perquè té la caixa a mi, com que ja ho podia posar. Ara ells es van anar. Van haver contractistes, els minors que van anar d'allò. Com ho van estar, si no ells ho saben? I si va d'allò, ni la por juguen. És llarg, com si ho van fer. Amb la por. Jo tenia tant, però és impossible ser. A mi, has de donar un dubte i no m'havia més. S'ha fallit o s'ha fallit. És que la gràcia del relat és que està basant tot en caixes de seguretat. I no és el clàssic atracament d'uns pistolers en passamuntanyes que van a la ventanilla i diu dame lo que tengas, sinó que la màgia aquesta del secretisme que comporten les caixes de seguretat rebentades una a una et fan imaginar com a lector una història per cada caixa. Sí, al final és el mateix. No, al final el dubte creix, es multiplica exponencialment. És a dir, tu pots pensar que en un atracament convencional potser l'empresa pot mentir i no dir exactament quin ha sigut el motí. Però en el cas de les caixes que descriu el Santi minuciosament,
tu et vas fer una idea del que podria haver, del que podria haver ella. I això és almenys la hipòtesi extraterrestre, totes les altres entren. I tampoc no vol dir que totes les caixes tinguessin diner. Per tant, podríem guardar qualsevol cosa allà dins. El que sí que es va fer és un càlcul per volum, per saber, per exemple, un milió que ocupava. Llavors, si venia algú que et deia que tenia 10 milions a la caixa i el model de caixa, que n'hi havia de diferents, tenia el petit, era impossible que ell diguessin, posem 10 milions. Per tant, sí que els investigadors van calcular per fer un camp mas, quan no saps realment, com dieu, què hi havia a cada caixa, però sí que se sap, i t'expliquen a vegades amb una veu baixeta i amb una boca molt petiteta, que hi ha hagut autèntiques fortunes desaparegudes. Per tant, per això us deia que ni 100, ni 200, ni 1.000, ni 2.000, ni 3.000, és a dir, que ningú no s'atreveix a quantificar la quantitat que es van endur, però que realment no van ser 4 duros. És això. A partir d'aquí, poseu la fantasia que vulgueu a la quantitat que us sembli. Vull dir que no, perquè no es pot quantificar, perquè ningú no ho vol quantificar. Tenint en compte el moment, els anys que estava amb el moviment econòmic que hi havia a la ciutat, el moviment del sector textil, per exemple, és fàcil de pensar que hi havia una quantitat molt important de diner. Jo havia llegit algun lloc que parlava de 600 milions de pessetes. Aquesta és la primera estimació que es fa pràcticament el segon dia. Però això queda lluny després. O les suposicions. Perquè hi ha una caixa que, si no hi ha això, ja l'ha meitat. Diuen. Però tampoc hi ha cap document. Llavors, aquí hi ha molt, està molt documentat, això. És que no pots especular, però a mi no m'agrada. És a dir, fer volar coloms, si no hi ha un cert rigor a l'hora de poder quantificar-ho, no pots fer-ho. Però que som els 800 són les primeres informacions periodístiques que hi ha, que són les que es comenten tot just el segon o tercer dia de, que se sap que hi ha hagut el robot. Tomàs? Ell vol ajustar el conveni i tot, com de cap. Vull fer simplement una consideració. Jo vaig conèixer en Santi, que era periodista. I ara ja en Santi està travessant una línia fina entre el periodisme i la història i està ensopegant amb els problemes dels historiadors. I un dels problemes dels historiadors és discernir què és i què no és veritat. No? Podríem fer la reflexió d'aquella frase cèlebre de l'Evangeli, que hi ha Ponç Pilat i Jesús, no? I diu, vuit és ventes, què és la veritat? No, la veritat és alguna cosa una mica dèria que no sap ningú. I una de les coses curioses de la nostra professió, els que ens hi dediquem, és que cada vegada tenim més clara aquella percepció que entre la memòria i la realitat, doncs normalment doncs, no és fàcil. I una de les coses que fas quan vas a demanar, en Santi Esplany, de que vas a demanar i trobes silenci, i d'aquí el títol de la novel·la, Muts i a la gàbia. Que no és una novel·la. La novel·la. El relat. Muts i a la gàbia. Però també és veritat que si molta gent li haguera explicat moltes vivències, moltes memòries, el resultat potser haguera sigut igual de desengelador, perquè haguera tingut moltes informacions que moltes d'elles podrien ser contradictòries. I això em recorda un dels meus historiadors preferits, que és Marc Bloch, que hi té un treball, ell és el primer que parla de falses notícies, ara parlem de fake news, ell és el primer que se n'adona durant la Primera Guerra Mundial, i ja ho escriu aleshores, eh? Parla de les falses notícies, com corren, no?, entre l'oficialat, els soldats, etc. I diu com són de perillós aquestes falses notícies. Però ell té una carta que li envia un col·lega seu, Lucien Febre, no?, i li diu, no sé si t'has pensat, si t'has parat d'aturar a pensar mai que la nostra feina és com la d'un jutge. I l'altre li respon, Lucien Febre, diu, què t'has pensat? Nosaltres no hem de jutjar el passat. El que va passar, va passar. Diu, amb prou feines tenim per descriure el que va passar. I li respon Marc Bloch i diu, no m'he explicat bé. Jo volia dir que la nostra feina és com la d'un jutge d'instrucció, que el que fa és acumular els testimonis, acumular les proves, intentar fer un relat plausible del que ha passat. I a més ho diu, però certament que quan un jutge interroga moltes persones, doncs té moltes versions. I quan l'endemà tornes a cridar aquella mateixa persona, la versió pot canviar. I si la tornes a cridar una tercera vegada,
torna a tenir una altra versió. Per tant, Santi, no et planis. El fet de no tenir testimonis orals no fa, no desmereix. Donaria part a moltes anècdotes, però això potser obriria la porta a la tafaneria i no a la història. Per tant, no et planis per això. En qualsevol cas, jo felicitar-te perquè has fet el recurs d'una font documental que és, com a mínim, la foto que el jutjat va fer amb la policia, etcètera, etcètera, aquell 98 d'uns fets que, per bé o per mal, són història de la nostra ciutat i, per tant, aquest també és un llibre d'història, que no és una novel·la. Serà Sergi, aquest llibre. Com no, ara s'han dit que tu donar les gràcies a la gent que ha vingut. Ho he dit, ho pot saber. No, ho has de tornar a repetir. Quan tu vas a un lloc, el protocol diu que són dues vegades, a l'arribar i al sortir. Doncs diu en Sergi que us digui, que us agraeixo molt que hagueu vingut, que la sala fa goig, que em sap greu que hi hagi gent dreta, i tu veus sempre aquest espai. Ja, sí. La setmana que ve. Ens hi posem. Gràcies per haver-hi. Moltes gràcies.